Avui parlem de l'accent diacrític. L'accent diacrític s'utilitza per a distingir homònims que tenen diferent significat. La llista de mots que porten accent diacrític es redueix a 15 monosíl·labs. Bé s'escriu amb accent quan significa de bona manera, perfecció, el patrimoni i els mitjans de treball, els béns. Bé s'escriu sense accent quan significa ovella o lletra. Déu amb accent quan significa ésser sobrehumà. Déu sense accent quan significa numeral, font o és una forma del verb deure. És amb accent quan és una forma del verb ser. És sense accent quan és pronom. Mà amb accent quan significa extremitat del braç. Mà sense accent quan és un adjectiu possessiu. Més amb accent quan es tracta d'un adverbi o d'un adjectiu quantitatiu. Més sense accent quan fa referència a una de les 12 parts en què es divideix un any. Món amb accent quan significa univers. Món sense accent quan es tracta d'un possessiu. Pèl i la forma de plural pèls porten accent quan significa filament o conjunt de filaments. Pèl i la forma de plural pèls van sense accent quan es tracta de la contracció de la preposició per i l'article el. Que amb accent quan es tracta d'un pronom interrogatiu o d'un relatiu precedit de preposició. Que és sense accent quan es tracta d'un relatiu no precedit de preposició o d'una conjunció. Us sembla difícil? Tranquils, que al final us donaré un truc molt fàcil per acordar-vos. Seguim! Ser amb accent quan és del verb saber. Ser sense accent quan és un pronom feble. Sí amb accent quan és una afirmació o la mateixa paraula substantivada, el sí. Sí sense accent quan és una conjunció condicional o un reflexiu, cavitat i pit o nota musical. Sol amb accent quan significa pis o terra. Sol sense accent quan significa astre, nota musical o sense companyia. Son amb accent quan és del verb ser. Son sense accent quan és un possessiu o ganes de dormir. Té amb accent quan és del verb tindre. Té sense accent quan és un pronom feble, una planta, infusió o nom de la lletra. Per cert, molt d'ànim, que ja queda poc. Ús amb accent quan significa acció de fer servir una cosa, fer ús. Ús sense accent quan és un pronom feble. Mà amb accent quan significa extremitat del braç. Mà sense accent quan és un possessiu. Un truc. Sempre porta accent el mot amb més pes. Exemple, sí quan és una afirmació, son quan és del verb ser, Déu quan significa ésser sobrehumà. Conserven l'accent en plural els 6 mots següents: béns, déus, pèls, ques, sis i sols, però no mans ni mons. I molta atenció, no s'aplica l'accent diacrític en els compostos ni en els derivats d'aquests mots, llevat que el mot compost tinga com a primer component un mot que hagi de dur l'accent diacrític i pel fet d'anar accentuat s'hagi de separar amb un guionet del segon component, com per exemple pel blanc.